en solitari, en parelles, en grups. Des dels més menuts fins als més grans, van poder ballar sardanes al pati del Casal del Jubilat gràcies a l'aplec de tardor de l'agrupació sardanista, que alhora celebrava el seu 42è aniversari. L'aplec va recuperar i titular quatre sardanes d'en Ramon Vilà i Ferrer, anomenades la nova agrupació, Cardedeu i el mestre Ramon Vilà, Troballa i Llaços d'amistat, les quals van ser estrenades inèditament al Casal del Jubilat, tot fent un homenatge al centenar aniversari del naixement del conegut compositor de sardanes nascut a Granollers. Finalment, els participants van votar dues d'aquestes quatre sardanes perquè les toquessin el pròxim aplec de juny. Vaig començar el novembre del 1988. Jo feia temps que ho tenia al cap. Vam estar buscant sardanes, les buscava per tot arreu. I tinc els telèfons de molts compositors i els demanava les sardanes. Podeu fer les sardanes, que em faran fotocòpies? I tenim l'obra completa de molts compositors, tota sencera. Per exemple, en Max Abart, en Conrad Saló, en Toni Albors, en Ramon Vilà, n'hi ha diversos. Per en Max Abart, les sardanes i tot el que és de copla, que és el que fem l'arxiu, eh? No és sardana sol. Tot el que hi ha concerts, hi ha moltes coses, i ballets, hi ha molts ballets catalans, i d'aquesta manera va sortir l'arxiu aquest, que és una cosa per mi que té molt valor. Ara tenim 14.500 sardanes, falten poques per les 14.500. I llavors, esclar, s'ha fet amb la intenció de que si un demanava una sardana, que li deixéssim. I moltes coples n'han gaudit d'això. Hi ha moltes coples que ens demanen sardanes i et diuen, tu teniu aquesta sardana? Jo els miro i llavors dic sí. Me'l podeu enviar i llavors l'enviem. I ara moltes ja estan dins de l'ordinador, vull dir que... Perquè hi ha moltes sardanes, ara si ens les envien per correu electrònic o pel que sigui, ja van directes a l'ordinador. Això és Les primeres que vam recollir van ser les que hi han dedicades aquí a Cardedeu. I vaig trobar un dia els tres pins, i em diu el que me'l va donar, diu, un em va dir, saps on te la trobaràs? Diu, molts de Ceret. I em va donar el número de la cooperació sardista de Ceret i els vaig trucar. I llavors, quan el vam tinguer de gravar, un dia li dic a en Martirià, dic, s'ha de gravar el sardana dels Tres Pins. Que en Martirià, el director dels Montgrins. Diu, cap problema. Dic, sí que n'hi ha un de problema. Diu, quin? I em diu, falta el primer tiple. Diu, ah, no. Diu, jo no ho faré pas. Dic, tu l'has de fer. I ell que no. El Timó dic així per pressionar-lo més. I escolta, dic, si no fas el paper del primer tiple, el que faci el paper, la copla aquella gravarà les sardanes. I diu, ja m'has fotut ara. I bueno, li vaig fer, sí, el va fer, i per això es va recuperar. Aquí segueix els números. Això, aquestes caixes me les vaig fer jo. I llavors hi posava les sardanes que hi cabien. I aquí hi ha d'aquest número, del 5.919, el 6.131. Perquè hi ha compositors, em truca un de Barcelona, i ho tens una sardana, alguna sardana de Miquel Pinyol? I dic, sí. I dic, en tinc set. I diu, me les pots enviar? Dic, per què és? Clar, set sardanes. I diu, és que hi ha el seu fill, que no en té cap, del seu pare, i vol fer un disc. I bueno, llavors, el mar de content. I en el disc consta que en Gonçal Soler, de l'agrupació sardanista de Cardedeu, li va donar set sardanes d'això. I això sol a mi m'omple, aquestes coses. I bueno, la Bisbal i els Montgrins i hasta la Sabatana, tots. Tots m'han demanat sempre sardanes. Jo és la base de la meva vida, les sardanes. Veus, aquí hi ha tot això. I buscar la sardana, em surt una sardana, sense nom ni res. I posa sardana provada, però falta posar-hi nom. I bueno, la vaig guardar. I llavors, buscant, em vaig trobar una altra. I un dia el truco i li dic, Ramon, he trobat aquestes dues sardanes que no tenen nom ni res. Dic, què haig de fer? Ah, diu, posi el nom que vulgui i fer-les tocar. I llavors, més endavant, em vaig trobar dues més. I llavors no li vaig dir res perquè ja estava fotudet. I al cap de poc temps es va morir. I li vaig dir a l'Àngel, dic, tu, he trobat aquestes sardanes i m'agradaria treure-les a la llum, eh? Diu, no han nascut aquestes, però han de néixer. I diu, què faràs? Dic, trucaré en Pere Vilà, el germà d'aquest compositor. I el vaig trucar. I li vaig dir, hosti, va bé que vingui un dia a casa, dic, ja pots venir quan vulguis. I llavors ho vaig dir a Marcel dels Montgrins
i va venir a casa també a mirar-les. I ho saps que val la pena? I vam posar quatre noms i ja està. Això és l'anagrama nostre. Aquí veus aquesta rodona, la faig, tinc una moneda de 10 duros que hi havia abans, i posava la rodona i llavors aquí posava el número, i aquí el segell. Llavors han vingut moltes sardanes, perquè abans ara hi ha les fotocòpies i no passa res. Però abans cada còpia de cada sardana l'havien de fer a mà. I el que feien moltes coples, anaven amb un compositor i li deien deixem aquesta sardana que l'hem de tocar. I ell els hi deixava la seva. I moltes ja no els hi tornaven. O li tornaven que faltaven dos o tres papers, o un, o el que fos. I n'he recuperat així més de 100 sardanes. On hem d'anar més lluny, a Ceret, a casa Max Abart. I aquest Max Abart era bo perquè quan li demanaven una sardana, mestre, em podeu enviar aquesta sardana? Truqueu al meu secretari, en Gonçal Soler de Cardedeu, que us l'enviarà. I jo el seu representant. Home, una cosa de profit. Jo veig que és una cosa de profit. Perquè jo per anar a seure allà a la plaça del banc, ja que estic jubilat, a vegades em deia, vent aquí, que xerrarem. Dic, no m'atabalis a mi. Jo tinc feina. Un dia li vaig dir al president dels jubilats. I diu, has de venir més aquí. Dic, no. Dic, jo tinc feina. Diu, no estàs jubilat. Dic, no estàs tu i vens aquí emprenyar amb aquest, si cony. I bueno, la cosa va anar així, i mira, jo molt content d'haver-ho fet. Però llavors vam tenir unes trifurques amb la Generalitat, que nosaltres volíem que ens ajudessin a informatitzar-ho. I el que hi havia llavors, que era, no recordo quin conseller hi havia de Cultura, que ell va dir que aquest arxiu havia d'anar a la Generalitat i que llavors ells ja farien el que hagués de fer. I nosaltres li vam dir que el nom de Cardedeu i de Cardedeu no pot sortir. I vam dir, fes-ho com vulguis, però ha de ser així. I bueno, ells no van fer res, però nosaltres tampoc els hi vam deixar. I estic content d'haver fet això per l'agrupació i pel poble de Cardedeu. Perquè Cardedeu és el poble nostre i la veritat que jo l'estimo molt. Que es quedi l'arxiu aquí a Cardedeu, que sigui un llegat d'aquí a Cardedeu.